Sí, totalment. Aquesta és la idea. A veure, precisament la llista cívica està plantejada amb un realisme que no s'havia plantejat fins ara. O sigui, des del 2017 que estava dient doncs que es faci la independència. Cada 11 de setembre se sortia i es deia doncs que es faci la independència des del 2018, 19, 20, 21, 22 fins i tot. Què va passar? Passava que els partits, això, no es pot fer, no sé què, no ho fem. Precisament, quan s'han començat a preocupar de veritat i han actuat, fins i tot dient que la gent no vagi l'11 de setembre als carrers, i quan s'han començat a preocupar és quan hem dit no ho fem ara, fem-ho, mirem-ho d'aquí un any vista. De fet, vam començar el 2022 dient projecte 2023-2025, o sigui, no cal que sigui demà, fem-ho amb un temps vista, fem-ho precisament per això, no fem les coses arrauxadament i tal, fem un projecte a un any, fem un projecte a 2, si voleu. I de fet, encara ara, l'altre dia que vam coincidir amb gent dels partits independentistes al País Basc, i vam anar a dinar uns quants i hi havia gent molt rellevant, encara els hi vam dir, escolteu, és que si esteu per fer projecte per la independència per les properes eleccions al Parlament, som-hi tots, som-hi i ho fem i nosaltres vindrem allà amb tot l'entusiasme i us recolzarem i ho fem, o sigui, no hi ha cap problema. Per tant, què vull dir amb això? Vull dir que efectivament el realisme hi és i això és el que espanta. Quin és el realisme? Tu dius, a nivell internacional, per exemple, que dèiem, és que Europa no ens va a la banda, és que no recolzen el català. Ni Europa ni ningú del món ens recolzarà si no fem la independència. O sigui, fins que no la fem, fins que no la programem, ningú no ens reconeixerà. Ningú. Perquè no som ningú. No som cap estat. I el mateix val per la llengua. Com pot arribar l'estat espanyol allà i dir als estats membres de la nit al dia que vol que sigui oficial a la Unió Europea una llengua que no ho és a l'estat espanyol? És que com li poden dir que sí? És que jo no ho entenc, com poden pretendre en algun moment que aquests estats... Si el primer que diuen és que aquesta llengua no és oficial a casa seva, senyor meu. Com pot ser oficial? Al Congrés es pot parlar, però els butlletins oficials no són en català. No es pot parlar català, no es pot enviar papers en català a cap entitat, a cap institució espanyola. No s'ensenya català enlloc de l'estat espanyol, si no és en entitats privades en casals que es munten algun curs. I nosaltres ara a l'estat espanyol se n'ha d'anar a Europa i li han de dir que sí a Europa, però tampoc són tontos. No, a veure, escolta, declara'm oficial per tot l'estat, per tota Europa això, escolta, perdona. Per tant, això són interessos de cada un dels estats en relació a la situació geopolítica. Que no s'està treballant? Sí, s'està treballant. S'està treballant a tot arreu al més alt nivell. L'Assemblea té assemblees exteriors, evidentment a Brussel·les, però per tot el món i, evidentment, no només això, sinó que som membres de la UNPO, d'una organització internacional de nacions i pobles no representats, on tenim un teixit de relacions internacionals importants. I la vicepresidència. La vicepresidenta d'aquesta organització és l'Elisenda Paluzie, en representació de l'Assemblea. D'acord? I, per tant, aquí, per dir-vos, hem anat, durant aquest mandat, hem anat a Estats Units, a Nova York, a fer una acció paral·lela a l'Assemblea General de l'ONU, on ha vingut el relator de Nacions Unides per minories. Hem anat a fer contactes a tots els despatxos
d'influència d'advocacy internacional, que en diuen, de Nova York. Hem anat a Londres a entrevistar-nos i ells han vingut aquí amb el grup de parlamentaris que hi ha a dintre del Parlament de Westminster per Catalunya. Hem acollit aquí el mateix congrés de la UMPO, aquí a Barcelona, l'any passat, que van venir també pobles de tot el món. Vaja, hem fet actuacions a tot el món, pràcticament, de plantejament, de papers. Hem plantejat davant de Nacions Unides i del Consell d'Europa tots els casos d'espionatge, hem anat a molts despatxos de tot el món, sabem ja quins estats són més proclius i qui no, i això no vol dir res, perquè tot el que prepares un dia és d'una manera i els interlocutors canvien, o la geopolítica canvia i ja és d'una altra. I és d'una altra. Les guerres que hi ha ho canvien tot, o sigui, no pots... Ara, el dia, tota aquesta feina, el dia que realment proclamem la independència, serà el moment de recollir tots aquests fruits. Abans no es pot recollir. I hi ha una altra cosa, que aquesta associació, organització internacional d'UMPO, ens posa molt en evidència. I és que ells, penseu que hi ha, per exemple, uigurs, que són uns pobles, un poble realment que tenen camps de concentració a la Xina, tenen els xinesos que els estan matant, els tibetans, els catars de Crimea, que tenen els russos totalment a sobre, tenim de tot el món, a Taiwan, em sembla que també hi és, els kurds també hi són. Per tant, o sigui, tots aquests pobles, quan venen aquí i ens miren a nosaltres, què els hi passa? Com ens veuen? Veuen que estem en un entorn molt més permissiu i democràtic que ells. I això, evidentment, no ens ho dona Espanya, ens ho dona la Unió Europea. Per més tensions que hi hagi, per més que no ens faci el cas, per més que... Per més, és igual, per més és una situació completament diferent, la que tenim. Per tant, aquesta situació que la tenim i que l'hem d'aprofitar, és veritat que ens dona una situació on hem de poder arriscar més. Ells ens diuen, el 2017, quan no ho vau aconseguir, ens deien els uigurs, que a nosaltres realment ens van emocionar molt. Ens deien els uigurs quan els vam anar a veure en les seves oficines de Washington, perdona. Ens deien, realment ens va doldre en el cor una barbaritat quan us vam veure que no ho vau aconseguir el 2017, perquè éreu la nostra esperança. Vosaltres que podeu sortir al carrer, perquè nosaltres no podem ni sortir al carrer. No podem ni sortir al carrer perquè realment ens enganxen, ens posen en camps de concentració, hem de sortir del país i les nostres famílies els posen en camps de treball, moren allà, o sigui, realment... I per tant, això ho hem de saber aprofitar, hem de saber on som i fer les passes per aprofitar-ho. Per tant, jo crec que hem de ser conscients d'això. Després deies, i això realment pel nivell internacional. I què més hem de fer? A veure, és veritat que vam arribar molt lluny a l'1 d'octubre. Vam arribar molt lluny i teníem moltes coses fetes. Ens va faltar una cosa, decisió. Ens va faltar la decisió. La decisió, sobretot una decisió, la decisió de fer-la de veritat. I aquesta decisió com es veu? Es veu amb la simbologia. No van baixar la bandera espanyola. Clar, llavors, és que els funcionaris, és que no sé què. Qui manava? Qui manava? Qui va manar tota l'estona? Doncs t'ho deia la bandera de dalt del Parlament i de dalt del Palau de la Generalitat. Doncs el primer que s'ha de fer és fer tot el que s'ha de fer amb la decisió i amb la simbologia. Evidentment sabem com es fa l'ocupació del territori. Tenim ja certa experiència. Només l'hem de planificar i posar-la a la pràctica, però ja ho sabem fer. I, evidentment, l'altre és aguantar. Aguantar. Haurem d'aguantar.
Aguantar on? Haurem d'aguantar a dintre del Parlament. Haurem d'aguantar dintre del Parlament. I si us heu llegit el Sun Tzu, l'art de la guerra, aquest llibre clàssic, és del segle I, em sembla que és del segle I, que et diu, si t'ataquen, posa't en un lloc que sigui fàcil defensar-te. Més resguardat possible. I aquest lloc, en aquest món que vivim nosaltres, és el Parlament. És el Parlament perquè és el lloc on es visualitzarà que si hi ha un atac, s'ataca un Parlament. I això és difícil de menjar amb una Unió Europea que es vol penjar l'etiqueta de democràtica. Per tant, tenim això i és el que tenim. I pot ser que sigui molt. No ho hem acabat d'explorar. Per tant, hem de fer això. Hem d'entrar-hi al Parlament, aixecar la declaració d'independència, fer-ho amb decisió, fer els símbols, demanar el reconeixement internacional i aguantar a dintre del Parlament. I recordeu una cosa, que de vegades no en som conscients. A octubre de 2017 teníem la sensació que dominàvem el territori. I de fet ho fèiem, i de fet no ens van trobar les urnes, i de fet no ens van trobar les paperetes, i vam poder fer el referèndum. Per què? Una de les raons és perquè no oblidem que nosaltres som a casa nostra. No anem a conquerir ningú. Imagineu-vos el conqueridor, que s'anava a conquerir. Nosaltres no anem a conquerir ningú. Ens anem a defensar, som a casa nostra, som a casa, defensem casa. I per tant, això realment és més senzill. És més senzill de fer i més senzill d'explicar i més senzill de justificar. I, evidentment, ha de ser amb unes forces democràtiques que també ens assegurin la raó moral, la veritat moral, que és un poble que es vol independitzar. I si és així, som imparables.